Després de la mort, podríem dir, insòlita del gos confós amb una lleona al Montsià, el cas no està ni molt menys tancat. I és que les protectores d'animals no entenen que es matés a trets a un animal, diuen inofensiu, i condemnen aquesta actuació del Departament de Medi Ambient en un operatiu que va mobilitzar, abans ho dèiem, mig centenar d'agents i que ha costat gairebé 100.000 euros amb helicòpter inclòs. Avui, per parlar d'aquesta qüestió, ens acompanya l'advocada de la Fundació Alta-riba, que reclama que s'obri una investigació i s'expedienti els agents implicats en aquest cas. Yolanda, bon dia. Hola, bon dia. No s'està de res, vostè, a demanar que s'expedienti els agents. Que s'expedienti els agents. Aviam, nosaltres tampoc hem dit això. Hem dit que entenem que davant del caos... És que Repac està rodejada de Mossos d'Esquadra que et demanaran explicacions ràpides. No, serien els agents forestals que van abatre l'animal, seria. Aviam, nosaltres considerem que davant del caos, la manca de transparència i la confusió que hi ha hagut i la quantitat de diners, s'ha de buscar unes responsabilitats, però és que abans de tot això hi ha hagut, durant 2 anys, reunions continuades entre Medi Ambient i la Comissió Interlocutora de Protectores, precisament perquè en casos d'aquests recorren a nosaltres. I no ho van fer en aquest cas. De forma gratuïta i voluntària. I no ho van fer en aquest cas, Yolanda? No, o sigui, justament el mateix dia que l'abaten a trets, es van posar en contacte amb Medi Ambient més de 5 protectores, oferint els seus serveis, això era pel matí, oferint els seus serveis per fer-ho gratis. És a dir, nosaltres... Això és a partir del moment que les protectores saben que és realment un gos o quan encara tothom es pensa que és una lleona. És que el gos lleona no es va saber mai fins que el van disparar. No, això es fa davant. Al matí, perdó, van abatre el gos un vespre. Sí. Perquè esperaven que un cop hi havien posat tot el dispositiu tornés al lloc on l'havien vist, etc. Sí. Aquell mateix matí, en aquest programa, el màxim responsable dels agents rurals que portava aquella batuda va explicar que creien que era un gos. Creien, un gos salvatgit. Perquè l'havien vist. Aquella nit tenia el dispositiu i es va d'entrada, recuperar. anem a pams, perquè el primer que és sorprenent és que algú confongui un gos, com el que ahir veiem aquí en aquest programa, perquè era un dogo, amb una lleona. O s'han vist poques lleones, sincerament, o s'han vist amb dibuixos animats, no ho sé, i potser els dibuixos animats desfiguren una mica la realitat de com és una lleona. Més greu encara. Jo crec que el primer que hi ha és una histèria col·lectiva fonamentat en rumors. I en 4 que han dit que han vist no sé què. Que Medi Ambient, que la conselleria... Sí, que han vist una lleona, però que les dades que donen per haver vist una lleona són francament estrafolàries. Que la conselleria de Medi Ambient, d'entrada, munti un dispositiu que implica finalment la mobilització de desenes de persones i fins i tot d'arribar a un helicòpter durant dies i que impliqui la despesa de més de 100.000 euros de diner públic... Per matar-la. Basant-se en uns rumors de 4 persones, perquè hi ha un gos abandonat d'una raça inofensiva, que el pobre està en una situació física molt deteriorada i que només l'han vist menjant pollastres morts d'una granja en les escombraries, no ha fet res més, que haver vist un animal que va menjar pollastres morts en una granja impliqui tot aquest número que hem muntat, d'entrada la conselleria hauria d'estar avui donant explicacions. Jo no culpo els agents, jo culpo la conselleria de Medi Ambient. I els periodistes en directe retransmetent la allà. Bueno, aquesta és l'altra. Bueno, perquè clar, si diuen que hi ha una lleona, muntes el número. Que la lleona es va solucionar en 3 dies. Però al final també admetem una cosa. Connexions en directe, tot el poble. Connexions en directe, des de on està la lleona, pàgines senceres. No, vull dir que nosaltres també vam retroalimentar la histèria col·lectiva, els periodistes. Els periodistes poden fer l'autocrítica o no, però una conselleria de Medi Ambient, que a més té una relació directa amb protectores d'animals des de fa temps, no pot de cap manera basar en rumors una cosa com aquesta. Aquesta és la primera part. La segona és la matança. La segona és la matança. Però ara deixa que parli la Yolanda Balbuena, que no l'hem convidada perquè parlis tu, l'hem convidada perquè parli ella. I per passar fred. Passar fred. Digues la teoria per la qual es passa fred. El que a nosaltres realment ens ha preocupat és el caos. És a dir, el que durant 2 anys estiguem dient en reunions amb la directora del Medi Natural davant, ens estem oferint per fer aquestes coses de forma gratuïta, per tenir una col·laboració directa amb els agents rurals i que no hagi servit de res, perquè això amb Seprona no ens passa. Nosaltres ja funcionem directament amb Seprona.
Fem cada dia, quasi cada setmana fem decomisos de cavalls i de gossos maltractats. I no tenim aquest problema. És un cos excessivament burocràtic, amb uns protocols antiquats, amb una manca de criteri, perquè, a veure, s'està dient que el cataloguen... Tu parles del cos d'agents rurals. Sí. S'està dient que cataloguen el gos com a perillós, els rurals, perquè no portava collar i no està identificat. No tenen cap motiu. Això és una barbaritat. Que un cos d'agents rurals, que se suposa que són els garants de protegir els animals, diguin això, és una barbaritat. I això no s'ho han inventat els periodistes, que a vegades també no entenen bé les coses. Perquè he buscat diversos llocs i en tots els llocs cataloguen com a perillós. Què passa? Que sortirà un informe perquè per poder matar un gos a trets ha d'haver una autorització de medi ambient. Perquè el competent per recollir el gos i capturar el gos és l'Ajuntament. Però en el moment en què es decideix matar-lo, qui ha de donar l'ordre és Medi Ambient. Per tant, ha d'haver un informe que ha de justificar les raons. Les raons de matar un gos no estan justificades pel que han dit els rurals, que són: 1. No volia entrar a la gàbia trampa. 2. Era de nit. 3. És que, clar, per esperar l'anestèsia... És que per anestesiar